de Tordera, del Maresme, territorial Vallès, Maresme, Barcelonès Nord. Maxtor, Artesa, pura i brillant, el griu avança entre la gent envoltat de foc, portant amb ell l'orgull d'una comunitat que estima la seva cultura i manté viu el seu llegat. Quan el griu dansa, dansa tot un poble. Quan rugegen tres espurnes, explica la nostra història. El griu d'Artesa no és tan sols una bèstia festiva, és l'ànima d'un poble que mai deixa d'encendre la flama de la seva identitat.
francesa, el dia de la seva presentació, una espurna va cremar una hectàrea de blat. Crema blat, li digueren. Crema blat, Artesa és vostra. Guspira, Artesa és teva.
sortit inspirat en aquestes gàrgoles i les ales plegades però a punt de volar dels dracs de ferro forjat modernista. Escurcerot, Artesa, Esteve. Al passar per darrere de l'església, l'animal mirava perilós un llençol que havia nascut dalt del campanar. Els veïns van muntar bastides i corrioles per pujar l'animal al campanar i fer-li menjar aquella herba que el tenia tan engelosit. Lligat pel cor, l'empenyeren amunt mentre els més saberuts que s'ho miraven anaven dient: mireu com riu de content, aquest estava abans de prendre la seva medicina. Per sort o per desgràcia, abans de que arribés a dalt es va trencar les cordes i tota la bastida se'n va anar a Norris. No hi ha notícies de si el ruc va morir o no, però el clot que va fer en caure va ser anomenat la Bassa Pedrera, el lloc on es troba la plaça Sant Joan de la Granada, darrere de l'església. El ruc es caracteritza pel seu atribut masculí que ruixa amb aigua als més badocs. Ruc de la Granada, Artesa, Esteve.
El drac, amb l'estructura òssia d'un ocell, els cranis i l'esquelet realista d'un tord de dos caps, té les dues potes endavant en postura agressiva i les tires de cuir que amaguen el portador representen la carn d'Estence. Max Tort, Artesa Esteve! ¡Diablo, coño! Es lo que de mí me ha soltado. Otra vez, otro año. ¡Guárdalo! ¡Diablo! de llarg, 2 metres d'ample, 2 metres i mig d'alt, 35 quilos de pes, 10 punts de foc entre la boca, ales i cua, portat per una persona construïda l'any 2002 en fibra de vidre per Ramon Aumedes del taller Sarandaca. Guspira!
Escolta-ho bé! Artesa Crema! Metre 54 d'alt, 55 quilos de pes, 9 punts de foc, 4 a la boca, 4 a les ales i 1 a la cua, portat per una persona, construït l'any 1993 en fibra de vidre per Dolors Sansosete. Escurcerot Artesa Crema!
ample. 2 metres i mig d'alt. 60 quilos de pes. 8 punts de foc repartits per la boca i la cua. Portat per 2 persones, construït amb fibra de vidre l'any 1989 per Artes Plàstiques Guaita. RUC de la Granada, Artesa Crema! Metres d'alt, 70 quilos de pes, 15 punts de foc, portat per una persona, construït en fibra de vidre l'any 2018 per Dolors Sans Osete. Max Tort!